programamos ciertas medidas para el instituto y para el barrio, ciertas propuestas para mejorar algunos aspectos que pensamos nosotros que pueden mejorar. Valoras que te tengan en cuenta, porque muchas veces a los niños o adolescentes no nos tienen mucho en cuenta, y en este espacio pues te dan la oportunidad de tener en cuenta tus propuestas, tus pensamientos, y te valoran en realidad como eres. Amb el projecte Esfera Jove volem contribuir a enfortir i connectar el barri de Marianao a través de la participació juvenil, garantint que qualsevol jove tingui accés a experiències educatives i participatives on ells puguin decidir sobre el seu procés d'aprenentatge i de com incidir de la seva comunitat per tal de millorar-la. En definitiva, el que volem és posar en valor el lideratge juvenil com a eina de transformació social. En Esfera Jove gira en 3 grans eixos: la participació juvenil, on volem capacitar i dotar d'eines als joves perquè ells mateixos puguin decidir sobre els seus projectes socials. Després tenim el viver de projectes, on l'equip acompanya a grups de joves que vulguin desenvolupar de manera permanent en el territori projectes d'acció social. I després tenim l'espai de referència molt valuós al barri de Marianao, que és el local 9, on es dona tota la dinamització i les actuacions del projecte. PIES s'escriu en P. P de participació, dels alumnes i del centre, entre altres Esfera Jove i Fundació. P de propostes, els alumnes, tots o la majoria, proposen accions de millora de cara al centre, de cara al barri i també de cara a l'Ajuntament. P de projectes, un projecte té un començament i té un final, i el final d'aquest projecte és que en un acte totes les propostes d'accions ho comuniquen a les persones responsables de cada entitat. I també la P d'experiència d'aprenentatge. I podríem dir que aquesta és una experiència d'aprenentatge 360, perquè verdaderament intervenen molts agents educatius que moltes vegades passen desapercebuts, però existeixen. El proyecto de PIES es un proyecto que consiste en que vienen diversos dinamizadores, en este caso el Instituto Marianao son Fati y Marc, una vez a la semana durante unos cuantos meses, y te encaminan un poco más o menos en cómo hacer proyectos y cosas distintas para cambiar cómo se vive en Sant Boi o cosas directamente en el instituto. Y con ellos hemos sentido que de verdad que vale la pena lo que nosotros decimos, nos escuchan y están ahí para todo. En el viver de projectes s'orienta, s'acompanya a col·lectius de joves que, en relació i a partir de les seves necessitats i interessos i en relació amb les necessitats del territori, desenvolupen els seus projectes socials al barri. Són diversos les vies per les quals un jove es pot apropar al nostre espai juvenil, des de joves que prèviament ja han fet un curs de dinamitzadors, des de joves que ens coneixen potser des dels crèdits de participació que fem a l'institut, o qualsevol jove que, per exemple, està caminant per la plaça, entra al projecte, ens coneix i a partir d'allà desenvolupa les seves accions. El grupo de jóvenes hemos podido llevar a cabo esta actividad que se está realizando de tiempo atrás y trata de estar con las personas mayores y un día pues que salgan fuera de la residencia para olvidarse un poquito de todo, poder divertirse y hacer actividades que no hacen en su día a día. Y lo más importante es con gente joven, que esto nos gustaría que se vaya a la práctica pues, con más gente, que mucha más gente se animara a hacer este tipo de actividad. Necesitas paciencia, necesitas saber organizarte, necesitas saber cuándo te tienes que poner seria y cuándo no, y también al mismo tiempo pasártelo bien aunque estés de los nervios porque dices que no está saliendo como yo quiero que salga. Y bueno, pero todo al final te ayuda a después ir mejorando cada vez que vas haciendo las actividades. Tipo, me acuerdo de la primera y la última salió muchísimo mejor, que estábamos todos del plan, vale, lo hemos conseguido organizar algo y disfrutarlo al mismo tiempo. Y no, estuvo súper bien. Nosaltres com a local oferim primer de tot l'espai de manera lliure i sense pressions, perquè també això és important perquè després el jove se'l pugui fer seu. L'oportunitat de que diferents joves de diferents situacions, de diferents
cultures de diferents edats es puguin relacionar d'una manera natural i ens serveix també per trencar certs prejudicis. Cuando llegué aquí no conocía a nadie, no me relacionaba tan fácilmente con las personas, entonces uno de mis compañeros me dijo, mira, vamos a ir por este sitio que te puede gustar, y yo dije, bueno, vamos a probar. Y con el paso del tiempo pues fui poniendo ideas para varios proyectos. Desarrollé uno con el grupo de música de Esfera Jove, que es el que estuvimos desarrollando, y estuvimos, por ejemplo, en el Casal de Barrio tocando para todo Sant Boi durante varias noches. I aleshores, quan vaig conèixer el local, la veritat és que m'ha ajudat a adentrar-me en la societat, ja que per mi tot era nou, era un nou començ, i aleshores m'ha portat coneixements, experiències que penso que m'ajudaran al llarg de la meva vida. Amb les actuacions del projecte d'Esfera Jove hem arribat a més de 600 joves en tota la nostra trajectòria, hem tingut un impacte molt positiu en el territori, on el discurs dels adults envers els joves ha estat en positiu, veient com participen de la seva comunitat. Hem aconseguit que perfils de joves que es troben en risc d'exclusió social hi participin i tinguin unes millores en les seves conductes i tornin a processos formatius i educatius en el barri, així com que hem millorat la convivència també en els veïns i veïnes de Marianao. Treballar conjuntament de la mà de la Fundació Marianao, participar i d'alguna manera coproduir i ser corresponsables de molts d'aquests projectes, doncs, insisteixo, és una sort perquè tenen impacte comprovat i perquè creiem que és la millor forma i la millor manera d'aconseguir ja no solament el futur, sinó el present, ciutadans i ciutadanes corresponsables, ciutadans i ciutadanes conscients de quin és el seu paper.